If you catch that crazy rhythm, you'll catch up to me. If you catch that crazy rhythm, you will fly on it. Singing, dancing, and romancing rhythm set you free. If you catch that crazy rhythm, you could be my king. El duo sempre té un espai de llibertat molt gran. Com som només dos, tenim molta llibertat per escoltar-nos i triar en aquell moment quin és el camí que volem seguir. I et recordo tot somiant. El passar del quintet al duo, que és molt més íntim, sí, ha sigut molt interessant. Ha vingut en un moment, després de molts anys d'experiència treballant junts, hi havia tot una entesa mútua i el llenguatge comú ens veiem a venir. Exacte. És un espai de molt diàleg, és potser el tipus de formació en el que és més important l'interplay, el tocar interactuant entre els dos. L'Antonio ens coneixem ja fa anys i ja llavors vam parlar a veure si algun dia acabàvem per fer alguna cosa, col·laborar junts. Un dels instruments més petits amb un dels instruments més grans que es toquen amb el jazz. Entonces parece casi como que estás cantando, o como decía Paco y Lucía, que te estás comiendo el muslo de pollo. Clar, és una combinació poc habitual. Tocinema és el que va posar l'harmònica dintre del jazz amb lletres majúscules, i per mi l'Antonio és un dels seus millors successors.